Benvinguts a l'acte d'inauguració del curs acadèmic 2017-2018 de la Universitat Ramon Llull. És un deure de tots nosaltres treballar perquè aquest projecte, que tots estimem i que de manera persistent s'ha anat posicionant en un lloc destacable dins del sistema universitari, continuï cultivant l'excel·lència en tots els àmbits i mantingui el prestigi social assolit. Demanem que se'ns tracti com el que som, una universitat del sistema universitari. Si volen, una universitat més. I els nostres estudiants cal que se'ls consideri estudiants del sistema universitari. I si ho diem, no és que sempre passi així. Fa molts anys que la universitat ja no està formada només per les universitats de titularitat pública. Ocupem un lloc i fem un servei des dels nostres errors i, evidentment, també amb els nostres encerts. De la mateixa manera, hem de fer entendre que els nostres estudiants han de tenir els mateixos drets i deures, és clar, que qualsevol ciutadà que estudia. Cal que sigui respectada la seva elecció d'estudiar en una universitat com la nostra. Resumint, i no ho diria si no ho pensés i no ho visqués, hem de seguir treballant per tal que tothom reconegui, és a dir, conegui i valori el que som i el que fem, i que se'ns respecti també pel que som i el que fem. Reconeixement i respecte. Crec que és molt important que es reivindiqui que hi ha moltes iniciatives socials, privades, que poden tenir un explícit i evident i útil interès públic. Us en dono sincerament les gràcies. La universitat del segle XXI ha de ser plenament europea. Ha de poder beneficiar-se plenament dels avantatges lligats a la lliure circulació de persones, a la creació de l'espai europeu d'ensenyament superior. Ha d'apostar per polítiques de recerca supranacionals i assegurar la seva participació als grans projectes europeus en aquesta matèria. És necessari cultivar una consciència ètica, social i política que sigui capaç de treballar des de l'àmbit universitari, creant les complicitats necessàries amb institucions i empreses en el territori local i en el global, en allò que ens és més proper i també en allò que està més lluny. L'activitat de la universitat ha estat molt rellevant durant el curs 2016-2017, un curs que de ben segur, des del punt de vista estratègic i transversal, recordarem especialment per dos esdeveniments. D'una banda, per la celebració del 25è aniversari del reconeixement per unanimitat de la nostra universitat per part del Parlament de Catalunya. També recordarem el curs passat per l'assoliment definitiu del segell de Campus d'Excel·lència Internacional per al projecte Aristos Campus Mundus. Efectivament, dos fets molt rellevants que ja marquen la nostra història i que se sumen a una intensa activitat universitària realment destacable.